considerat. I pensant-ho fredament no ens sortim tan malament, que una pedra del diable ens ha fet la vida amable. Fins i tot aquesta bola ens apaga la calor. Però a la vila de Parets no hi volem més cervenets. I què ens faran? I què ens farem? D'aquest pedrós! Serviria per tapar el sol i que mai més torni a sortir. El diable, per aquí. El record és una gerra que amb el temps tota s'esguerra. Doncs guardem aquesta història al ben fons de la memòria. Ni en aquesta ni en cap terra porta bon consell la guerra. Ni en aquesta ni en cap terra porta bon consell la guerra.